Barcelona és avui dia un referent mundial en innovació, creativitat i bona qualitat de vida. Però com totes les grans ciutats, afronta problemàtiques relacionades amb la mobilitat, com la saturació del trànsit i la contaminació. En aquest escenari, Saba, amb l'Ajuntament de Barcelona, aposta per dissenyar una innovadora xarxa d'aparcaments, connectada, adaptada als nous usos de les persones i que potenciï els serveis intermodals. Una xarxa basada en la mobilitat sostenible. Busquem facilitar els desplaçaments dins de la ciutat. La web i l'app de Saba permeten planificar fàcilment el trajecte, valorar les opcions i reforçar la intermodalitat. A més, els sistemes de senyalització dinàmica en superfície proporcionen informació durant el trajecte. El BAT fa l'accés a l'aparcament més fàcil, ràpid i còmode, reduint cues a les rampes i disminuint les emissions de CO2 i el consum de paper. Entrem a l'aparcament del futur. Instal·lacions amb més serveis i innovacions tecnològiques. Aparcaments més eficients i respectuosos amb el medi ambient. Els clients gaudiran de major amplada de les places, adequades als vehicles actuals, places adaptades per a famílies i persones amb mobilitat reduïda, espais per a la recàrrega de vehicles elèctrics, opcions de transport col·lectiu com el car sharing, espais per a la microdistribució i punts d'autoservei per a productes d'e-commerce. Els punts d'informació amb pantalles tàctils permeten accedir en temps real a plànols de la ciutat, la localització de punts d'interès i l'estat actual de la xarxa de transport públic. L'usuari pot descobrir, a més, quin és el mitjà més adient per continuar el seu trajecte, alhora que es fomenta l'ús de transports sostenibles com motos i bicicletes elèctriques de lloguer. Gràcies al nou sistema unificat de control i cobrament, els clients disposen de múltiples sistemes de pagament, com el BAT o el pagament per mòbil, i productes comercials adaptats a les seves necessitats, com les ofertes conjuntes amb l'Ajuntament i les entitats metropolitanes de transport. Facilitar la recerca d'aparcament amb més informació, agilitzar l'accés, l'estacionament i el pagament, així com proporcionar instal·lacions innovadores amb serveis intermodals, conformen la proposta de mobilitat de Saba per Barcelona. Apostem per una bona combinació de vehicle privat, transport públic i mitjans sostenibles, reduint embussos i contaminació. Una ciutat adaptada a les necessitats dels seus habitants. Una ciutat per a les persones.